Divendres s'inaugurava a l'Aula de Cultura del Fòrum Verger de la Fundació Pinae una exposició ben especial. Més de 30 obres inspirades en experiències de persones amb discapacitat psíquica que han col·laborat conjuntament amb artistes professionals de El Bullidor d'Art en un projecte social, empoderador i ple de sensacions. La inauguració comptava amb la presència d'artistes participants i voluntaris. També hi assistien el regidor de Cultura, Raimon Gusi, i el de Serveis Socials, Ramon Zavalla. Zavalla explica que la mostra clou els actes que s'han organitzat a Vilafranca dins del cicle Capacitats i que és una mostra que cal venir a veure-la i viure-la. Veient i coneixent com aquesta gent amb problemes de salut mental, amb discapacitat mental o intel·lectual, poden plasmar a través, i d'aquí ve lo de més panxa, a través dels seus interiors, com poden fer unes obres magnífiques, unes obres que exposen tots els seus sentiments, la seva capacitat de creació, la seva capacitat artística. Deia-lo de venir i veure'l perquè només des del coneixement d'aquests col·lectius la resta de la societat serà possible que sigui i faci una societat veritablement inclusiva. Aquesta exposició és presentada per Unici d'Art, un grup de 13 participants que sorgeix del projecte artístic al servei de la inserció sociocomunitària del Club Social El Turó, conjuntament amb el taller privat El Bullidor d'Art de Sitges, amb Jaume Aldebó i Manuel Ricardi. La seva comissària, Carmen Gallego, afirma que l'art és una forma d'experiència i l'experiència és el nostre contacte primari i íntim amb la vida. Per això la mostra pretén ser testimoni de les capacitats que tenen aquestes persones amb disfuncions psíquiques i com l'art més pur surt de les seves emocions i sensacions més profundes. Sota el títol de Més panxa, poc cap, s'articula una proposta que mostra que la inspiració ha esdevingut a força de la passió, la panxa, deixant de banda les estructures mentals lògiques, el cap. Aquesta exposició amb objectius clars de caire personal i grupal i amb un ritme constant, el projecte s'ha dut a terme en 1 any i mig amb obres de diversos formats i tècniques que s'han materialitzat en processos creatius únics, indiscutibles, sincers i de gran profunditat expressiva. Cadascun dels artistes ha afrontat el seu propi temps amb la seva inspiració per a realitzar una victòria comuna, un esperit grupal, una exposició. La mostra es pot visitar fins al 8 de gener.